A veure si treuen l'iPhone 3G d'una vegada. Avui us vull donar uns quants consells perquè passeu una bona revetlla de Sant Joan. El primer és que les pobres bèsties ho passen molt malament amb els petards, I el millor és una pastilleta i a dormir com un angelet. Té, gran, té. A dormir, vinga. Això no fa mal, i estàs bo per les criatures. Ja ho donava el meu net i ben flamenc que està. Iaia, no trobo les meves ulleres. Ves buscant, fill, ves buscant. I a l'hora de fer una foguera, deixeu-vos de pamplines, de pastilles de barbacoa. S'agafa una bombona de butano, dues de benzina, una mica de laca i no us faci per res. Però vol dir, iaia, que acabaran venint els bombers una altra vegada. Millor, així fareu la festa de l'escuma. Vinga, que ja tenim la coca. Això sí, abans de comprar-la, assegureu-se que sigui ben pura. Està bona, no la compreu tallada i compartiu-la, si no, no té gràcia. I amb els petards, vigileu, que algú pot prendre mal. I si veieu que algú porta perill... Iaia! No ho dubteu. Bé, si espaviles, nen? Això és tot el que heu de saber per gaudir d'una bona revetlla. I recordeu, si ho diu la iaia, tu creu i calla.